Estamos en la cafetería Alcalá, aquí en Cullera, en la zona de San Antonio. Pues nosotros abarcamos muchas cosas, desde los almuerzos hasta los desayunos continentales, hacemos menús, hacemos tardeo también y hacemos cenas. Nosotros tenemos el almuerzo típico valenciano, donde viene gente de Cullera y de Valencia a almorzar, que le gusta pues el bocadillo con sus ensaladitas y con su bebida, y hay otra gente pues que a lo mejor viene con la pareja no le gusta comerse un bocadillo y le apetece más una cosa más continental, un aguacate toast o unos huevos benedictine o un bol de frutas y tenemos de todo, abarcamos todo tipo de tendencias. Además siempre intentamos que sean hortalizas de cerca de kilómetro cero, entonces siempre pues depende, cuando hay alcachofas, cuando hay champiñón. Entonces yo me quedaría con eso, una cosa muy fácil, se pone en la plancha, un poquito de sal y chimpum y la gente pues lo agradece, la verdad. Unos huevos Benedict al estilo noruego con salsa holandesa. Y es salsa holandesa, huevos ponchados y un pan especial que le ponemos nosotros. Així tenim unes tostades que se diu aguacate toast, que estan formades per un rebolicat d'ou, tomaqueta sequeta, albocat i un poc de formatge derretit. Una experiència per al paladar. T'ha sigut la xulleta? Estem així, en la cafetería Alcalá, per a comparar lo que és el esmorzar valencià en el brunch. I així tenim, mira, el plat estrella, que està huevos benedictit al estilo noruego. Que porta un poc de salmó, una salsa holandesa i un ou potxaet. Sí, bueno, però lo que venim així ara és a comparar l'esmorzar valencià, per a que ens dieu. Crec que ja sabem la resposta i crec algun hater inclús potser ens comenta alguna cosa. A veure, això per algú no, que no vulgui un esmorzar molt contundent, una vegada a les 1000, pues, se pot permetre. Una alternativa. Això què és, Ferrus? Un esmorzar sa. Això són tostades en aguacate, ouet, formatget i tomaqueta seca per damunt. A mi és que l'albocat no me fa massa, i això vos el deixaré a vosaltres. L'abocat. Què preferiu? Brunch o esmorzar de tota la vida? Jo estic esperant l'entrepà. A veure quin entrepà es trauen. Sorpresa. Hola, muy buenas. Nuestro bocadillo del día hoy es de sepia con un poco de mayonesa y salsa verde y pan de chapata. ¿Cómo habéis puesto el bocadillo por encima? ¿Os lo habéis abierto por el medio? Sí, claro. Tiene una muy buena pinta y un sabor muy bueno. Bueno, si tenéis l'entrepà de sèpia, que és l'entrepà del dia, mireu quina forma més curiosa, que l'han obert pel mig i han clavat els ingredients dins. És diferent, És molt curiós. Sobretot la maionesa, que anem amb cuidado, que se us pot quedar en la barbeta. No, però està molt bo, el pa molt cruixent, la sèpia ben feta. Molt bo l'entrepà, sí. Bueno, anem a tastar el brunch. A mi l'albocat a mi m'encanta. Té bona pinta, per a no ser un esmorzar valencià. És un esmorzar més lleuger, no, diguem. Bueno, que la gent ens comente si es faria un entrepà o unes tostades. Com està? Bastant suau i el panet per baix es nota que no és pa normal, o sigui, és un panet de centeno o algun pa diferent que té prou fibra. La notes ja en el cos, no? Sí, estic ja que tinc ganes d'anar al bate. Bueno, Perayo, tu què t'espera ahí? Aquí tenim el saus benedict, ja. I te ho menges en tenedor, ganivet. Home, el bon brunch se menja així, no? El brunch. Bueno, Perayo, n'hi hauria gent que te desheredaria ara mateix, A mi que facin el que vulguin, però això està bo també. Està bo, és que està molt bo, sincerament, són productes diferents. Jo soc més d'esmorzar valencià, però per a vez en quan, o si a algú li agrada més algo més suau, pues mira, una alternativa. Ah, sí, teniu el bar Alcalá. Bar Alcalá, de Cullera. Vale, este es el bol Alcalá. Este es de los platos más demandados en la cafetería. Lleva un poco de yogur griego con cereales, kaki, frutos rojos y fruta de temporada. Por lo general, cuando es temporada de fresa le ponemos fresa, cuando es temporada de uva le ponemos uva y así sucesivamente. ¿Que lleva un poco de miel también? Le ponemos miel en los cereales. ¿Y esto de aquí? Frutos rojos. No, esto la... Galleta. Ah, con galleta triturada y todo. Con galleta triturada y todo. Como te digo, es de los platos más demandados, aparte del aguacate toast. Bueno, anem a tastar ara el iogurt típic valencià. A veure, valencià no ho sé, però el que aquí sí que serà així.
Mireu, el caqui és per Simón, Pues faré una foto de Xina, tio. A baixar l'esmorzar. A veure, va. Se t'ha deixat l'home valencià i tot. El caqui. Molt bo, Està bo. Iogurt griego o valencià? Suau. Grec o valencià? És molt suau, el iogurt. Combina molt bé, tots els ingredients. Bueno, jo vos deixo així, que vaig anar menjant. El Pelayo m'ha dit que no li agrada. No confiar en tus de magia, el coni se escapará. Vestirme més, espavilar-me i agarrar-me a la primera que se pot sortir davant. Jo vaig caminant pel món, vaig tentant la meua sort. Cavallers, qui no arrisca viure en por. Tot es torna del revés i m'agrada encara més que si ho gire per mirar-ho de l'endret. Jo vaig caminant pel món, vaig tentant la meua sort. Cavallers, qui no arrisca viure en por. Tot es torna del Es un gin tonic valenciano Sin City de Vegamar de Marceguera. ¿Vale? Este podría parecer un gin tonic dulce, pero de lo contrario, es un gin tonic seco que a la gente le gusta mucho porque después de la comida entra ligero, entra suave y venga, es ese gin tonic que después de tomarte uno, te tomas otro. Un muy buen chorro generoso de gin tonic, le tenemos un poco de frutos secos y una naranja. Y seguimos con ponerle la tónica. Recuerden que es ponerle un poquito, dejarlo respirar y ponérselo todo. Està carregat, Arnau, o què? Estava un poc carregat. No haurà respirat prou. Mira, això és València, Ja respirarem després. Ja són 2 dies i hi ha que disfrutar-lo. I així acaba el vídeo. Ens veiem En el pròxim vídeo, a Cullera.